No és una qüestió de debat, sinó simplement una ratificació perquè s'ha fet el dissabte l'anunci de la presidenta del govern i fins avui no han estat els serveis jurídics, se les ha demanat i és un mer formalisme per això. Però, bueno, si és formalisme es confirma, seria Maia de la Concha. Sí, s'ha de certificar per part és un procediment, per això ho deia, no per confondre, sinó simplement per tenir clar que han de ser els serveis jurídics el que han de fer els informes.